per mi Nobix és l'enllaç amb moltes idees i projectes que des de la base i des de la pròpia experiència ara poden ser escoltades i poden ser estudiades per millorar el nostre sistema i fer-lo encara més gran i molt millor. Quan em vaig assabentar de la iniciativa de l'Innovix, la vaig percebre com una oportunitat pels professionals, com un altaveu a l'hora d'expressar una nova manera de fer el nostre dia a dia i contribuir a l'avanç a la nostra institució. En aquests moments contenta per tenir una idea validada i satisfeta perquè si tira endavant hauré contribuït a l'avanç de la nostra institució. Sabíeu que la tassa de mortalitat per anuagament en la restauració és de quasi el 50%? Podem fer alguna cosa als professionals de l'atenció comunitària? Sí, crear un programa específic adreçat als professionals de restauració. Gràcies a la plataforma Innovix podem fer ressò d'aquest programa a tots els professionals de l'Institut Català de la Salut. Al Bages i Berguedà tenim uns programes de telemedicina que estan tenint molt èxit i volia que aquesta experiència es pogués fer extensible a la resta d'equips d'atenció primària de l'ICS a Catalunya. La raó per la qual estic participant al projecte Innovix és perquè vull millorar la forma en què fem cura dels nostres pacients, que, com sabeu, són la principal raó de la nostra feina. I d'alguna manera, amb el meu projecte, amb el nostre projecte, volem doncs, millorar aquesta forma de fer cura d'una forma més personalitzada. Participo a l'Innovix perquè crec que és important poder traslladar les idees que anem tenint i m'agrada sentir que puc treballar per una empresa que sap aprofitar-les. Les petites revolucions es fan així.